Es pot mantenir, s'ha de mantenir perquè és un dret fonamental. La pregunta és si toca mantenir-ho ara, en aquesta circumstància. Tothom està dient això que tu estàs dient. Tothom està dient és un dret fonamental, ho entenem, però demanem als partits que no ho facin. I, de fet, els polítics han sortit a dir això. És una cosa patètica sentir el vicepresident del govern en funcions de president dient que mantenen un dret fonamental perquè els obliga el decret d'alarma de l'estat espanyol, que van votar ells a favor, per cert. I, per tant, en lloc d'assumir que tu, com a representant públic, has de defensar una sèrie de drets i anar fins al final per explicar-ho, no? Fa una mica de basarda de veure el que està passant. Jo crec que d'aquesta gent que has entrevistat ara, el més interessant és que tothom deia que un míting polític és una cosa que no té importància. I això potser és veritat, però llavors aquest és el tema. El tema no és la prohibició, el tema és que tothom ha arribat a la conclusió que els discursos polítics no serveixen de res. O no cal fer-ho de la manera que vèiem abans amb el document que han posat de l'any 99 de Jordi Pujol, és a dir, no cal omplir un pavelló, potser cal buscar altres maneres d'arribar a la gent. Però potser no et cal a tu, saps? O sigui, potser no et cal a tu, però la política justament es basa en la premissa... No, dic en la circumstància actual, diguéssim. Sí, ja ho sé que ho dius en la circumstància actual, però justament la política ha de ser el forat obert de la vida social. Ha de ser el que estigui el menys regulat possible. Perquè, si no, quan tu regules d'entrada, ja condiciones quina mena de gent pot entrar i no pot entrar. No sé, jo m'he passat totes les festes anant recollint avals perquè es poguessin presentar la gent de primàries a les eleccions. Ho hem fet amb les distàncies, amb les mascaretes, pel carrer, movent-nos de municipis, amb moltes dificultats, però llavors ens hem inventat maneres diferents de fer-ho. És molt important que això es mantingui obert. O sigui, no es pot regular, perquè si es regula estàs tancant l'última vàlvula per on es pot escapar la dissidència. I si la tanques, s'ha acabat tot. Però estem en un moment també que falta molta confiança cap a les institucions, cap a la política. Aleshores, tot això el que fa és desgastar més aquesta relació entre la ciutadania i el polític. Per mi aquest és el tema. El que ha dit el Lluís Gavaldà de tinc aquestes mesures i no tinc unes altres, aquest és el tema. Som molt sensibles a la coherència. Ens agrada molt la gent coherent. La gent molt coherent ens fa una mica de por, perquè és com una mica com totalitària. Però la gent molt incoherent, la gent caòtica, no són de fiar. Llavors, el que estem veient és uns polítics que tan aviat et defensen que et tanquis en una escola un dia de setembre perquè l'endemà pugui votar contra qualsevol cosa, jugant a la vida, si cal, i l'endemà t'estan dient que volen anul·lar-ho, però quan ho anul·len, aleshores el tribunal diu que no, uns jutges, el contenciós administratiu, que és el que no vol anar ningú, vull dir, el contenciós administratiu és el jutjat on no vol anar ningú, et decideixen que torna a haver eleccions, aleshores tu reacciones dient ai, que hi perdrem bous i esquelles. I aleshores surts a dir, no, es podran fer mítings, que la gent se'n recordi que es podran fer mítings. La gent reacciona dient, però escolta, jo estic tancant la meva botiga i tu vaig... No, és que ens obliguen els espanyols. Nosaltres el que voldríem és tot ridícul. No hi ha una sola idea que diguis és esperable que aquesta persona defensarà això. No, fins i tot en el context de pandèmia el que veiem és que els polítics estan defensant allò que els convé en aquell moment, en aquella setmana pensen que els convé. I clar, això genera un desgast bestial i jo entenc que el Lluís Gavaldà o qui sigui surti a dir, escolta'm, per què uns i els altres no? Aquesta incoherència que s'ha de poder explicar, perquè s'ha de poder jerarquitzar, s'ha de poder dir és més important que es mantingui oberta la vàlvula de la dissidència que no pas que ho reduïm tot els que ja tenen el focus, perquè el Pere Aragonès diu una cosa i tu el treus. El Pere Aragonès no necessita un míting. Surt a dir la cosa contrària del que va dir ahir... Els traiem a tots, diguéssim. Però entén-me el que vull dir. Però sí, que ja té un altaveu. La gent que ja té un altaveu diu una cosa contrària al que va dir el dia anterior i ja té el seu míting. Quanta gent l'ha vist? Molt més que reunirà en qualsevol lloc. Té la força del govern, que ja té uns mitjans propis i una importància en si, no? Però el partit de Lluís Gavaldà, recent fundat, el PET, avui perquè ha tingut la sort, perquè és el dia fundacional i l'has entrevistat al planta baixa. Però tindrà un dia de sort, no? No tindrà l'altaveu constant. La política té molt de presencial. Has de poder anar... Aquell únic votant que és convençut per una cosa petita que passa de cop, allò és la gràcia de la democràcia. Però és que els nostres polítics ja han deixat de creure en tot això. Jordi Graupera, moltes gràcies per acompanyar-nos. Gràcies per tenir-me aquí. Seguirem parlant de drets que xoquen l'un amb l'altre. Molt bé.